Vam ficar de títol de la taula rodona cal fomentar una educació alternativa o incidir per a canviar l'educació. Vam estar parlant una bona estona que acabava triant aquest títol, no? Arribar sempre el debat d'escola pública, escola lliure, alternatives fora del sistema, dintre del sistema, etc. Ho hem ficat així una mica maquillant, no? Per dir-ho d'una forma, no? Que no ens fixem a cap lloc. I ara doncs, a veure què sorgeix. Tenim els companys i companyes que han vingut a fer les presentacions del matí, que també podem aprofitar per si algun dubte que ha quedat o el que sigui. I bueno, i això, i bueno, el Jordi Marrallar, després d'un del Jordi, no sé, ell no cal presentar-me, no, ja et coneixem tots, perquè ell fa una mica de moderador, però també participa a la vegada i serà una mica de marca de finalitzar tot això, no? I això era el que m'havia fet, però jo de que no m'he de responsabilitat i m'havia de fer una altra cosa. És que a veure que, com que tinc opinions molt concretes sobre el que m'havia de dir i que no de tarda, perquè això és les ales com a jo, que no pas que com a moderador o qualsevol cosa, que és una nova moderar més perquè podem fer altres sense cap mena de moderació ni res d'això. No? I a mi no és que m'agrada fer això aquesta vegada, però ho faig bastant sovint i suposo que per això que tant també d'on vegi parlar d'algunes coses, perquè doncs després se genera precisament amb moltes coses que vols pujar. A partir del conflicte se genera un coneixement més important damunt de qualsevol de les coses. Inclús, evidentment, l'educació pública, l'educació lliure i tota la resta. No? 3 minuts, o sigui, no patiu, que no ho veia. Diu, acabo de pillar aquest llibre allà, no cal fer cap res, però me va perfecte perquè així no cal ni que siguin parells. I llavors que diu, portar l'escola al suport mutu, l'afecte, l'observació personal d'una realitat, l'educació, centrar-se en l'àmbit d'aprenentatge, la higiene com a element fonamental del desenvolupament de l'ésser humà, la clau per al ritme i desenvolupament dels nens i les nenes, i no a l'inrevés. Això és un text que explica les teories de Ferrer i Guàrdia, perquè soc un pesat, diguéssim, de parlar de coses que no hem fet aquí. Perquè ja sé que és una malaltia que tenen les nostres facultats de pedagogia, i les conseqüències que aquesta malaltia té no s'aturen a les portes de la Facultat de Pedagogia, sinó que s'estenen a tota la resta de la comunitat, no educativa, sinó de la comunitat de persones que viuen per aquí. Al matí hi ha hagut una cosa molt curiosa, que heu citat molts diverses i diversos que de poc, tots ells d'importància de fora, diguéssim, de la tradició, precisament, que aquí existia. No passa res, no? Però això penso que és una conseqüència de, precisament, de la universitat que tenim, perquè, si no, jo no entenc que no apareguessin molta altra gent que tenia exactament el mateix, però que ho feia aquí, a vegades, fins a 50 anys abans que ho vivés altra gent que sigui utilitzat moltes vegades, no? A vegades avalar i a vegades per dir que fem coses semblants a aquelles persones. Això seria una cosa que s'ho va tenir en compte, però la cosa més terrible a tenir en compte és una que diré ara, que m'he saltat d'aquesta explicació que he dit ara. I aquí ve la part, diguéssim, de tradició cultural, que em sembla que ho suposo. M'he deixat un tros que deia l'educació entre gèneres i classes socials. Mai la pedagogia alternativa en aquest país fins a poc, diguéssim, ha prescindit de la referència precisament a la classe social. És una cosa nova, això.
nova, vol dir, de fa 30-40 anys. I jo penso que és un tema que no tenia parlat en cap moment, em sembla que un moment o altre estaria bé que en parléssim, perquè... perquè aquestes raons que m'han tocat, diguéssim, assistir, no és un professor. A banda que cosa, que sóc, no sé què, escriptor, no sé què, però a banda d'això estic en un grup que es diu Deixa de ser una illa, o Deixem de ser una illa, perquè no, no. I és una primera organització sindical de CGT, la Confederació General del Treball, a Tarragona, a Reus, però érem una gent que no ens interessava per res la pràctica sindical i ens vam dedicar a fer, d'alguna manera, investigació pedagògica sense tenir ni idea. I aquesta investigació partia del que fèiem a classe, perquè d'això se n'hi ja volia dir que érem gent que feia coses diferents del que feia el 99% de la resta de la nostra voluntat i que des d'any de ser illes perquè ens explicaven coses entre altres. I bueno, hem fet 6 jornades anuals pedagògiques d'un de ser illa on venen propostes que no són, diguéssim, allò que es fa al 99% de les aules i tot això. I una de les coses que sempre ens apareix i que mai ens deixem precisament és el tema aquest de la classe. Ja sé que la classe és una paraula que està molt desprestigiada, tant segurament com la pedagogia, tant segurament com l'escola, tant segurament com ensenyar o aprendre. Però continuen existint. I si prescindim d'elles, pot passar que totes les paraules que he dit ara, i de fet, bona part de les que heu dit al matí, siguin avui utilitzades per dues coses que existeixen i que són les maneres que majoritàriament estan estenent precisament aquestes paraules que s'anomenen Escola Nova 21, que existeix dintre de la pública, és un muntatge de la Caixa per tal de començar a controlar el pastís de l'escola a través de la pedagogia que havia sigut fins ara efectivament transformadora, i segona, els jesuïtes a l'estat espanyol, que com sabeu han transformat les seves escoles, no totes, però algunes d'elles amb unes escoles que són més avançades que qualsevol de les escoles que vam anomenar lliures fins al 60. No? I tanco aquí i podem començar a continuar. Jo potser no ho he explicat prou bé, però sí que nosaltres des de l'escola hi tenim un referent de la cosa sencera. I jo sí que he parlat de l'escola de la República, que com la necessitat de dir allò que no sé ni va parar com molt avortat i que encara avui pensàvem que era com vigent i que calia aplicar-ho, en alguns aspectes nosaltres sí que en tenim bastant en compte, sobretot vers una escola nova, que és una de les escoles sobretot les que tenen a veure amb què l'infant es converteix en el centre de l'escola, no? Els adults com a acompanyants que també ja en parlava, la necessitat de l'àrea lliure de les colònies, a les colònies perquè a la ciutat hi havia problemes de mitjans, problemes de no sé què, per tant la necessitat de l'àrea lliure era molt més imparant. Ara també ho és a les ciutats, però... Vull dir que en aquest sentit, sí que... Jo tinc el temps molt bé amb l'escola, escolta, no sé per estar afectada perquè l'escola de fet està dins de l'escola Nova 21, som una de les 22 escoles que vam passar pel Sedàs, per dir-ho d'alguna manera, i jo no sé, econòmicament, però al darrere sí que la Caixa sí que hi aporta molts diners, però jo sí que sé el que va suposar per nosaltres, diguem-ne, l'observador que va venir més d'una vegada a veure què estava passant a la nostra escola i també el que ens van explicar en relació a què es pretenia, no? És a dir, buscar quines són les escoles que funcionen de dalt a baix, que tenen en compte unes coses determinades, que no només és l'escola que pensa això, sinó que les famílies també ho viuen d'aquesta manera i que els alumnes també ho viuen d'aquesta manera, per tant, era una selecció que partia d'uns criteris que nosaltres pensàvem estar bastant bé i que l'objectiu era molt ajudar aquest canvi social del que significa una bona escola. Què ens està passant? Que malgrat
les famílies puguem ser joves i puguem poder ser joves. I tenim experiències de l'escola que vam estar, encara ara molts pares consideren que una bona escola és aquella que fa posar els nens en fila, que no sé què, diu, clar, què ens està passant amb la societat? Que la gent encara pensi que una bona escola és aquella que fan més anglès, que fan més informàtica, que els nens fan fila, que van amb bata, que creuen, que estan en silenci, no? I que un dels objectius era com ens ho fem per canviar aquest valor social, que la gent comenci a veure que una bona escola ha de ser una cosa diferent del que tenen intentada, no? No sé, ja dic, jo no sé massa què hi ha al darrere, eh? Ara, també sé què hi ha al davant, i nosaltres som una escola pública que si les famílies de l'immigració que teníem als inicis era molt més alt que no pas tenim ara, nosaltres vam començar amb un 40% de nens i nenes de fora i ara potser estem a un 20, però que per una banda té a veure amb que des de lo cultural els costa molt entendre que una criatura jugui a l'escola o que no se l'apreti o que no se l'arrenyi o que pugui decidir quines coses fa i quines no, això des d'un punt de vista cultural dels països més pobres, també s'entén, eh? O sigui, ens costa molt entendre, i un altre fenomen que ens adonem és que les famílies poden estar amb les seves famílies, és a dir, les famílies del Marroc volen anar a una escola amb tots els nens, totes les famílies són del Marroc, se senten. I un pensa, doncs, que si jo anés a Anglaterra, és possible que jo també busqués, si hi haguessin catalans, l'escola on hi ha més catalans. És possible, no sé, penso que sí, no? Des, ja dic, nosaltres, des de lo social i des de l'escola per tothom, jo penso que estem treballant i treballant molt, no? És a dir, fem una quota de material que moltes famílies no poden pagar, clar? Que inclou material i sortides per allò de no haver-hi pensat tot el que és. Però busquem alternatives que passen per dir que les famílies poden venir a fer un treball a l'escola, un treball social que ens dona més feina que res, organitzar tot això. I que la gent que cobren en hores, doncs, a veure-vos l'hora i això ho anem descomptant del material perquè la família tingui un paper actiu davant de tot això, no? Sí que es poden fer moltes més coses, segur, eh? Jo, si una cosa trobo a faltar a l'escola, és que jo crec que en el fons encara no ens acabem de mirar els nens i bé. Els mestres, eh? Els mestres. No ens ho admirem. I les famílies entre elles, tampoc. És a dir, nosaltres quan venen a buscar els nens que entren a l'aula, i les famílies catalanes es relacionen entre elles i les famílies negres del Marroc o no sé què, saluden perquè no sé què, però per les dues bandes... No hi ha vincle. No hi ha vincle, per les dues bandes, o sigui, hi ha algú políticament correcte, però no s'acaba de fer un pas més de dir... El perspectiu és entre ells. La Sabrina que vingui a jugar a casa i no sé què, no, això no passa. Això no passa. Jo, amb això, estic d'acord, sí, jo vinc a l'escola pública, en el projecte del vostre, una escola de risc, d'acord? De categoria C, es veu que les escoles es van catalogant per diferents tipus de lletres i un 85% és immigrant. O sigui, un 85% és molt, eh? O sigui, tot i que el meu fill en una classe hi havia 17 nens, dels quals, o sigui, 12 eren estrangers, eren marroquins, i a més hi havia 11 pis a dins. O sigui, en una mateixa classe, projectes individualitzats, o sigui, la conflictivitat, o sigui, això era... Per mi era enriquidor, d'acord? És veritat que per la majoria de gent catalana era això. Però les mateixes famílies marroquines de l'escola no volien que els hi haguessin més marroquins, perquè no deixaven, o sigui, la ciutat, era la ciutat, el govern, el que estava segregant perquè ja li interessava mantenir amb aquelles famílies allà. Però són les famílies de l'escola les que t'estan demanant. O sigui, jo vaig entrar de president de l'ALP, a més a més, que tenia el meu fill, que allò de, sisplau, no deixis que vinguin més nens marroquins, però les polítiques municipals són ells els que... Això també és perquè la gran majoria semblava que volien fer una escola només. Sí. Ja està parlant en un lloc on hi ha un 10%, un 20 o un 15, on, o sigui que realment
i el grup no és que siguin tots marroquins. No, no, tenen, tenen repartits per cada bé. Tenen, però és una qüestió de, del govern que hi ha, no? O sigui, a la ciutat, a vegades qüestions polítiques, no? I que la gent són molt hipòcrites, amb això, són molt hipòcrites, perquè sempre és allò, sí, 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 però després, quan el tens al costat, sí. Això és més cosa de la RUL o del nen? És de la RUL o de la RUL, però acaba traspassant, traspassant el nen. Però l'origen d'on és? Del nen o de la RUL? Sempre. Pel que fa als nens pedagogs d'aquí, jo et dono la raó, o sigui, nosaltres el nostre referent a Rosa Sensat, que hem posat el mateix nom, o sigui, a l'escola, no? O sigui, la primera escola que es va fer a Montjuïc, l'escola de Bosch, d'acord? O sigui, ja fa 7 anys. O sigui, després, per la guerra i tot, o sigui, em va canviar, és una escola ordinària. O sigui, que és, la situació, tot, al final tot és política, tot és això. Però Rosa Sensat també venia d'aprendre de les escoles d'Alemanya. O sigui, no, no era un intent seu. O sigui, ella es va dedicar, va veure que el sistema aquí, això, i se'n va anar a Alemanya, d'acord, a veure què és el que s'estava acollint, però realment és, bueno, és una nota d'home a seguir, no? I bueno, així és que Rosa Sensat, la Fundació Rosa Sensat, pues, és el gran timó de Catalunya, el que fa el professorat. Pel que fa el nom educació alternativa o... Com a educació alternativa o incidir per a canviar d'educació? Jo crec que les dues coses. O sigui, no hi ha ni una ni l'altra, sinó les dues coses. Per dir això, hi ha famílies. O sigui, jo puc pensar coses, per exemple, puc pensar unes altres, altres, altres. Llavors també tothom es mereix el respecte. O sigui, jo potser el que ell pensa no ho trobo bé, però qui sóc jo? Per dir-me que jo tinc la veritat, que jo tinc el correcte i ell no. O sigui, jo crec que s'ha de canviar l'educació a nivell global i que ara s'ha de dir que als governs ja els interessa aquest tipus d'educació, perquè més adoctrinats, no sé què, més fàcil d'això. I no se n'adonen és que la inversió en educació és el futur del país, en realitat. O sigui, i s'ha de canviar, jo crec que s'ha de canviar. Però també crec que s'ha de donar que cadascú pugui tenir una alternativa a l'educació, no? O sigui, cadascú ha de ser realment lliure de triar l'educació que vulgui. Pels seus fills hi ha de tenir l'opció oberta a tenir. Llavors jo crec que les dues coses, o sigui, ni l'una ni l'altra, per mi les dues coses, o sigui, han de ser viables. Sí, que les coses no siguin públiques també. També, com a l'Alemanya, com a l'Estat, també s'hi pot dir unes coses que diguis que... Les alternatives que no siguin edificis i tinguis que pagar 300 euros per nen. No. Sí. Jo sé que no, de primària, de línia, el que deies tu. També podrà ser primària, sí, claro. Seguint amb la línia del que deies tu, sigui canviant l'educació o tenint alternatives educatives diferents, jo el que penso és que potser l'enfoc no tenim prou que hem de tindre. O sigui, les escoles moltes vegades estan... A mi m'arriba, no? És com una necessitat social. O sigui, necessitem deixar els nens en algun lloc. Llavors volem que aquest lloc sigui només, no sé, segons les famílies, només alt de rendiment acadèmic possible, segons les altres famílies, el més respectuós possible, i depèn de quines famílies, el més biològic i al costat de la natura possible, i segons els principis de cada família, doncs buscarem una educació o una altra, o l'obertura de la nostra ment. Perquè a vegades simplement és que no coneixem altres alternatives, s'ha anat sempre al col·le, però aquest sempre també l'hauríem de mirar. Li fa 150-200 anys que hi ha escoles, realment. O sigui, sembla que a casa sigui una cosa de no sé qui, i fer una escola bosc, una altra cosa, o col·les així com ells, amb un llac del mig, això. O sigui, però realment em dóna la sensació que no estem mirant els nens, que necessiten, que senten, o sigui, acompanyar-los perquè arribin a ser qui han vingut a ser. Sembla que les escoles moltes vegades només pensem que els coneixements cognitius i tot l'altre ho aprenen fora. Podria ser un espai, si realment fos per ells, les primeres tres necessitats dels nens petitets és jugar, moure's i parlar. I precisament són les tres coses que menys es poden fer en una escola. Lliurement i el màxim de temps possible. O sigui, si realment volem fer una escola por i para o millor, potser el primer que hauríem de pensar és com és un nen,
com és un ésser humà, què és el que realment necessita en els seus primers anys de vida, no? D'acord? No comencen fins als 3 anys, d'acord? Els 3, aquesta primera etapa, fins als 7 anys, primera infància, què necessiten? I potser mirar una miqueta, o sigui, que no tant el centre, el que dius tu, tens raó o no tens raó, els únics que aquí tenen raó són els nens. I si tots els nens juguen, i tots els nens es mouen, i tots els nens parlen, potser no es tracta d'adults ni de pedagogs, es tracta de mirar els nens i dir, si tots els nens fan això, no pot ser que tots els nens estiguin equivocats. Potser som els adults que estem jutjant aquestes necessitats o estem intentant que els nens siguin d'una altra manera i pensem que si li vaig fer una sèrie de coses, doncs arribarà a ser doncs, qui nosaltres pensem que ha de ser o que potser li va bé. O sigui, no vol dir que no fiquem anglès, que no fiquem informàtica. Clar que els hem d'exposar totes aquestes coses super mega interessants i super... Però bueno, una cosa és que tinguin accés sense reprimir les seves necessitats biològiques, no? Llavors, més que tot això de tornar a l'escola, jo crec que realment l'enfoc hauria de ser menys adultista, no? De l'adult, les necessitats de l'adult, que jo treballo, i llavors en quin horari, si no d'acord, els adults treballem, tenim uns horaris, potser adaptar més ara l'horari a l'horari laboral, no? O sigui, aquí a Espanya es fa una jornada, una, no sé, però més mirada a l'escola és pels nens, o sigui, realment és com que som els adults que necessitem les escoles per deixar els nens. Els nens, per aprendre i per arribar a ser, no necessiten una escola, realment. La necessiten perquè els seus pares o la seva tribu no se'n pot fer càrrec, llavors hem de delegar. Vosaltres m'heu dit el menjar, no? T'he preguntat, què tens fills? M'heu dit, sí. M'has dit, 10 o 12 anys. Diu, però es van al col·le convencional. I em dius, mira, jo em dedico a cuidar els fills dels altres. No? No passa res, però fixem-nos, no? O sigui, a vegades no ens n'adonem compte, però qui són els protagonistes, realment, no? Si nosaltres o... Tindreus com... Tinc la reflexió, no? Que penso que no pot haver tampoc com a una resposta a una veritat absoluta, no? Sinó penso que constantment hem de... Aquest saber s'ha de posar en relació amb el context històric i social que l'envolta. Llavors, en aquest moment pot ser superrupturista, trencador i revolucionari, en el context pot no ser-ho. Llavors... Per exemple, un moment. Per exemple, en una societat on hi ha un regne d'individualisme, jo penso que apostar per la col·lectivitat és algú trencador. Al contrari, si estiguéssim un entorn on la col·lectivitat fos molt forta, potser reclamar cert individualisme seria el trencador, no? Com aquest equilibri constant, no? De mirar en quin lloc... sí, quin és el detall, per exemple, un altre exemple. Com això aplicat als nens, perdó, no sé si ho veus, que no entenc el que estàs dient ara. Això aplicat als nens, això que acabes de dir és que no ho entenc. Vale, el que volia dir era que això, potser sí, quan acabi tot, potser es comprendrà millor. Llavors, el que volia dir és que tot això sempre està en relació. Llavors, portant-lo aquí, per exemple, el tema de les pedagogies actives, educació lliure i la més, jo crec que, o sigui, el moment que s'ha de dir tanta ruptura amb la pedagogia tradicional, no? Està emergint amb molta força, com s'està estenent molt tot el tema de pedagogia activa, educació lliure i la més, però jo penso que hem d'anar amb cuidado perquè en un moment pot semblar molt alliberador. Potser estem en un moment en el que el context ja li va bé aquest canvi. En el sentit que si no tenim en compte que fem, mantenim l'escola que mata el mateix significat, però només estic canviant la pedagogia, és a dir, el procés serà més agradable per la xiqui, però la finalitat segueix sent la mateixa. En plan, abans, quan no, en plan industrial, proceso mecanizado, escuela, todo mecanizado. En un context molt més neoliberal, en el que és mientras más autònoma, más emprendedora, más estupenda seas, ostres, aquest tipus d'individus que estan sorgint de la pedagogia activa, de les escoles lliures, encaixen perfectament amb el model social i econòmic que hi ha en aquest moment. Llavors, és alliberador? O si l'escola està vist reproduint la mateixa lògica de reproduir individus per al sistema, però ara el sistema necessita altres individus. Per això el que volia dir és que això, en aquest context, ostres, a mi fa sospitar una miqueta de que potser pot alimentar més el sistema. En un altre context, podria ser superrupturista i molt revolucionari.
per això us vull dir que quan ara no escoltava parlar, per mi, a mi m'agrada sempre ubicar-me en plan, vale, això en relació a aquest context, perquè si pensem que fem una mica com una veritat absoluta que servirà a qualsevol context, penso que no és real, no? Però per mi és important sempre que aquesta pedagogia i aquest saber estigui en relació al context concret. Ja, o sigui, doncs, aquesta qüestió de gènere, no? Doncs en una societat patriarcal, ostres, també és molt important tenir aquesta mirada, tenir aquesta consciència, perquè estem atrevessades per això. Llavors, si no faig aquesta revisió de, ostres, en quin context ens vivim, això ens impregna i sense donar-nos compte s'està atrevessant i estem reproduint, no? Llavors, ser capaç de fer com aquest anàlisi de context i a la vegada propi, no? I anar tota l'estona fent aquests feedbacks, penso que és important per reconstruir el camí, sense dir, este és el camí, no? I ja mos hi ha opinió, no? O sigui, com sempre, com aquesta, sí, com aquesta dialèctica, no? De poder anar analitzant i reflexionant sobre el que t'envolta i el que vius. Sí, jo això també ho pensava ara quan havies dit, no?, el de les classes, vull dir que s'ha anat a lo de les classes, no?, una mica la situació actual que és sobre la immigració, que va ser la classe més baixa, però la classe se'n va més enllà de la immigració, vull dir que és, no? I que en realitat, d'alguna manera, aquest flup-flup-flup d'escoles privades, lliures i tot això, quan perden, també, nosaltres ho dèiem així, perquè per nosaltres és molt important, però quan perden aquesta visió, no?, que no solament allò no fem com ideals de nens de, no?, no sin freno, sinó a màxim potencial, màximes capacitats d'autonomia, d'autonom no sé què, clar, tot és com el perfecto autònom, no? És com, sí, és com, no, sí, però és com, el que em deies tu és com, no? Jo ho tenc molt bé. Jo relacionat amb el que dius tu, que precisament crec que quan has dit el tema de classe, del tema de classe, no sé si ho hem dit, perquè hi ha coses que s'hem deixat per això, però nosaltres una cosa que tenim clara és que la manera que hem de funcionar nosaltres és per curar-nos en salut de crear elits de la societat. Llavors, relacionar el tema de classe com a tema històric, avui dia sí que sembla que està superat. Vivim en una societat postmoderna, o sigui, això està més que passat, igual que tot el discurs racionalista, cientificista. Tenim mil autors, mil estudiosos que han trencat amb aquest dogma, perquè ha sigut un dogma. Llavors, jo crec que igual la cosa seria substituir el tema classe per elit. Avui dia no hi ha classes socials, hi ha gent que vol ser l'elit. L'elit no vol dir l'elit general, el que mana de tot. Tu pots ser l'elit a la teva escola, pots ser l'elit a la teva feina. Llavors, si no compleixes això, passes a ser el que està sota l'elit. El problema que amb la reforma de l'educació pública i amb les formes de l'educació lliure és que sembla que al final s'ho apropia el sistema, que no és un terme que jo m'inventi, per donar accés a tothom perquè l'elit no sigui una cosa, sigui una cosa entre classes. No cal que siguis d'una classe, qualsevol classe pot pujar a l'elit. Llavors, aquest és la història de fomentar la pedagogia alternativa en el tema. Pues, sí, fins que es converteixi en la pedagogia normal, per dir algú, de tothom. Llavors deixarà de ser alternativa. Ja, la pedagogia alternativa, professionalitzar, jo l'entenc com apropar-la el més possible a les necessitats dels nens i a la seva pròpia biologia. Entenem tots per això. Sí, la que es volia relacionar. Llavors, no és incompatible una escola amb respecte a les necessitats dels nens. Però si els pares tampoc no estan conscienciats, i llavors els pares o educadors, és impossible. És que jo crec que... Si totes les escoles tenen aquesta opció, si l'escola, que és el que jo penso, no estigués enfocada a agradar els pares, sinó que la mirada fos als nens, i nosaltres no parléssim ni d'una escola activa o lliure, perquè lliure abrume, no? Sembla que lliure és... Ah, el nen està allà, a lo loco, allò que fa la gana, desaparegui... Lliure què és? No dirigir acadèmicament i permetre'l ser i acompanyar les seves necessitats. Vull dir que a vegades també confonem pedagogia alternativa, lliure, o sigui, com pot confondre? Nosaltres no,
però vull dir, mira quan són aquí, mira quan són a hora. No? O sea, nosaltres no ens confon, ara estamos convenciendo a los convencidos. O sea, el dic seria que tots els d'allà estiguessin aquí avui, no? I no parlant nosaltres, sinó nosaltres escoltant-nos amb ells, però després... Però, que em refereixo a això, no? Que no aquesta pedagogia, no? Que totes aquestes persones, jo me les he estudiat i me les he reestudiat, i aquí al cap, què tenen en comú tots? Mirar el nen, i punt. El que passa que com que ens costa mirar el nen, sinó que ens mirem a nosaltres, però si algú li posa, no, Amy Pickler, que se mueva en llibertat, perquè, oh, Amy Pickler, jo practico Amy Pickler. No, no practiquem Amy Pickler. Simplement ens hem donat compte i ens ha inspirat a Amy Pickler que el nen té una necessitat motriu, ja ho deixo moure més. Però realment no ens ensenyen res. Vull dir, el nen ja no està ensenyant tot. El que passa que ens hem desconnectat del que el nen veritablement necessita. Tenim tota aquesta gent que ho ha pogut posar en paraules, que ens reconnecte amb l'origen i amb lo real i li diem pedagogia alternativa. El respectar, el no tenir coses tan abstractes, fer coses més manipulatives, sempre és no manipulatiu a la natura. O sigui, que realment el que estem fent és recuperar com una mica l'origen. Però penso jo que no és incompatible una escola amb respectar les necessitats dels nens. O sigui, no és crear nens lliures, és mirar les necessitats reals dels nens. Jo no sé si els nens han de ser superautònoms, han de ser lliures, han de ser màquines, han de ser... Però tots naixem amb la mateixa biologia. I tots necessitem el mateix. Primer l'amor, l'afecte, la mirada, poder ser. Les etapes més motrius, més d'investigació, més de tocar, més de manipular. I després ve la segona etapa, no? Més cognitiva, que comencen a fer les preguntes, volen saber, volen coneixement, volen aprendre a llegir i escriure... O sigui, un nen realment sap, tots tenen el mateix. Són nosaltres que diem, no, jo ho porto en aquest sistema, jo amb aquest, jo amb aquest, jo amb aquest. Però la necessitat biològica del nen sempre és la mateixa. Però el problema és això dels pares, de la comunitat, de no fer res, de caminar amb el més bé, fotre-li molt a temps, que després ja tindrà que deixar-lo amb coses que a mi no em van còmodes. I això és el que és per mi del programa, és la dels pares. Dels pares, sí, hi ha molts pares que els és igual. Bueno, no sé, almenys a mi m'han educat més de forma més estricta, no? I llavors, i no m'han deixat ser, saps? Com era jo, et van canalitzar. Llavors, si els pares no ens donem compte de que això no ens ha servit a nosaltres per tenir una estructura emocional de base des de naixement fins als 7 anys que es forma, i en aquell moment tu tenies ganes de dibuixar i et deia no, ara matemàtica, i mira, jo amb el boli dibuixant allà i mira la pissarra que em va dir, mira les números, mira, clar. Si això els pares ja a casa no t'ho deixen tant d'expressar o no se'n donen compte, que és el que ens passa a la societat, estem com una mica malaltits, i ens veiem amb nosaltres, la nostra comunitat, i no deixem els nens que s'expressin, que siguin lliures. Fins que no ens donin compte els pares, i lluitin els pares perquè canvi la manera d'actuar, d'educar, a les escoles, que és el que dius tu, que es van bé per deixar-los i d'allò, no es podrà canviar tampoc. Una cosa, jo voldria que, quan parles de l'escola, moltes vegades, si vol, parles de l'escola pública i l'encasquilles tota a la... Jo és que m'he donat la impressió de que... Escola per qualsevol centre, eh? És igual. Estem parlant a vegades de l'escola pública amb una crítica, jo penso a vegades excessiva, i l'estem posant en una escola tradicional que avui en dia l'escola pública és tan diversa que s'ha de tenir molt en compte quan se parla de l'escola pública. Perquè hi ha escoles públiques que funcionen millor que qualsevol altra privada i lliure i alternativa. Llavors, sí que hem de fer crítica i la crítica ja l'estem fent. El que hem de fer és una formació i ajuntar-nos entre els que estem a baix de la piràmide, que són els 25 anys amb 25 anys amb tots els pis que vulguis. I som aquestes. I aquesta gent, molta gent ja no té la mirada de canvi. Llavors, sí que tenim barreres, però les barreres les tenim claríssimes. Algunes són els pares, algunes són l'administració. Llavors, ja podrà superar. Però molta alerta amb aquesta autocrítica que ens estem matxacant. I jo n'estic una mica farta de sentir les crítiques perquè no es matxaquem a nosaltres que així no ens manda. Llavors, l'escola tradicional està superadíssima, penso. N'hi haurà meses que sí, n'hi haurà meses que no, però és que la gent que m'ha dit que l'ha fet superadíssima. Llavors, posem-nos a treballar i ja prou, perquè el que tu més dius de la individualitat i de tal, això ja ho sigui, ja ho fa fer poc s'ha dit. Llavors,
tots els que estem treballant a la pública o a la privada, això ja ho tenim a dintre. Em dirà com ho apliquem, i tot el que sigui debat una vegada més de la mirada de l'individualisme, sí, però apa, o què, per a jo ser mi, mi, jo, o per a fer coses col·lectives, per a canviar la societat. Això ho tenim. No sé, bueno, quan diem que el respecte al tarannà de cada nen, jo entenc, no, jo entenc, bueno, entenc que és una mica l'idea que sí que s'ha de respectar la individualitat, que ho tenim bastant clar, i que sí que s'ha de fer, no per a crear persones que siguin bons autònoms treballant les 25 hores al dia, sinó per crear coses conjuntes i per canviar la societat. Però és que penso que ho tenim molt superat, això. Llavors jo voldria anar una miqueta més enllà, buscar quines són les barreres que no ens permeten el canvi i superar-les. I aquestes jornades són una de les barreres. Quan ens trobem 50 i 60 persones lliurement en diumenge, en dilluns, en dimecres, per canviar les coses, que hi ha molta sensibilitat. I la majoria de la gent ens trobem des de l'escola pública. Llavors, no la saquem més ja, donem-li les eines. Però jo sobre això volia fer una pregunta, però ho has comentat bastant aquí. No sé si l'escola, és que l'alternativa llibre del diem-li com volem, com a casa, tots els projectes que es desvinculen del sistema, per dir-ho d'una forma, és la conseqüència que dins d'aquesta escola pública portar a terme projectes transformadors o alternatius, o diguem-li com vulguis, és possible o no és possible? Sí, és possible. No? Jo crec que, des de la meva inexperiència total, és força complicat des de dintre, des de la meva inexperiència, repeteixo, és força complicat treballar-ho. Evidentment que seria l'ideal i tot, està clar, però ara mateix no sé si realment, o sigui, clar, tenim exemples, no? Es parla com el nostre cas, o sigui, però això no hi ha un canvi, però clar, són, dintre l'escola pública, aquí creatius, amb uns principis molt clars, que s'han juntat una certa gent. No, a vegades al revés, a vegades som els mestres que forcem l'equip directiu a canviar. Vull dir, és que és això, hem de mirar quines són les barreres que tenim i superar-les. I sempre n'hi haurà de barreres, però no hem de mirar la barrera, hem de dir a veure quin és el salt que hem de fer per a superar-la. I a vegades un equip directiu que impedeix, o sigui, n'hi ha tres, a vegades tres mestres, poden fer un canvi brutal a una escola. Necessitem temps, i ja està. Bueno, jo crec que... I l'administració no la podem passar per fora, i fins i tot hi ha inspectors que deixen que volen resultats, doncs tu dones els resultats i ja està. Però de què faci? Jo sóc gran defensora de l'escola pública, eh? O sigui, els meus fills aniran a l'escola pública, perquè no, per exemple, l'alternativa no se m'ho podria portar en una escola privada i tal. Estic en una entitat privada per obligació, perquè no deixen ser públic, d'acord? Però estic, he treballat a l'escola pública, a la privada de la societat, he vist com funcionen les coses, d'acord? I això més, sé potser que no trauré, o sigui, sempre lluitaré per l'escola pública, però jo me n'adono des de tot el ventall del que jo veig de companys, de amb el que jo treballo, tot tant sigui equip directiu com professor, n'hi ha tot a tot arreu. Però hi ha una zona de confort, o sigui, hi ha una zona de confort que no ens hem d'enganyar. O sigui, jo he estat a escoles en què dic, era jo i un altre, i de l'equip professional surt a l'escola plorant cada dia. Perquè no pots fer res. I a vegades no és l'equip directiu, a vegades perquè tu no va en paral·lel. És allò, és que si tu fas això, a mi m'obligaràs a fer això altre. I tu vas fer i tal. I la zona de confort aquesta, com jo la conec, si potser tu no coneixes una altra realitat... Jo no sé, jo estic en 30 escoles, durant 100 anys. Llavors, he de trobar totes les realitats que te puguis imaginar. No, però tot com... Jo, al final se'n fa una mica per fort. I llavors, hi ha moltes coses. Jo faré el que he de fer, la meva consciència me diu. I això està bé, i jo ho fet. I resulta que un any m'he coincidit amb una mestra que pensava la mateixa que jo, hosti, que ja hem canviat l'escola. Però és que l'any següent jo me n'he anat i aquella escola ja no té res a veure, ha anat a millor. Perquè aquella va venir una altra que encara va portar idees, vull dir, així. I després he estat a escoles que dius, hòstia, el llibre del llibre, i dic, bueno, doncs... Aquí poca cosa, però bueno, no sé, però sí que ja m'està, mirem-ho, quin salt. I jo, o sigui, a vegades això, o sigui, fas tu el canvi, i el canvi amb el que està a la teva mà, no? Jo crec que és important que tu ja et llancis i facis el canvi, però hi ha coses que dius, ja no depenen de tu. Sí. O sigui, llavors, per més que vulgui, i jo tinc companys, amics, i de tot, que dius, que estan en una zona de confort. Sí, sí, també. O sigui, que dius, és que jo... És que ja no pots parlar ni de temes, m'explico. Molt de fet, a les escoles, jo vaig entrar durant aquests anys que la meva aula tenia problemes, però encara que tu facis el que vulguis a la teva
aula és per canviar tota l'escola. I molt bé, mentre tu estàs en aquella aula, tu pots fer el que vulguis. Llavors, jo traies les taules, traies les cadires, feies mates, no en un cas perquè feia res, eh? Però un altre company feia mates finits, feia tal, però ok, l'any que no hi és, està acabat, els nens tornen. Per què? Perquè no hi ha una mirada de dir, anem a fer les mates interessants i divertides. Anem a fer l'anglès de Sant Diventí, ja que ho han de fer. Jo crec que anem a ser una sola persona, no la voluntat. Però si tota la institució tingués aquella mirada... Però no que digues, no, que depèn de voluntat, si no hauria de dependre de voluntat. Però realment el que jo penso que és que el sistema no el posi. Evidentment, això és el que el sistema és per això, els vols lliures deixarien de ser el que seria l'escola, l'escola lliure seria l'escola. Llavors els pares, aquesta manera de ell, hi hauria molts pares que ja no hi hauria una qüestió un sistema més d'això, que seria l'escola lliure. De fet, quan diem escola lliure com a alternativa, ara mateix està sent el que no feia. I la intenció d'alguns mestres pot ser molt bona, però el sistema estigui més tancada. Quan existien els nens que fossin nens prioritari, ja se'ns formarà els profes per amb aquesta mirada. Jo només sabia molt anglès. Jo la primera vegada que vaig tindre nens no vaig saber que fem aquella tribu de nens. Jo he tingut que aprendre sola perquè emocionalment no estem preparats els profes. Ningú ens prepara per ensenyar ni ens prepara per estar amb aquests nens. Hi ha molts adults que estan amb els nens i no hi ha altres nens. I si no mireu al gener i al febrer, quantes baixes hi ha? Perquè ja porta 3 mesos amb tots aquells nens i no ho podem sostenir. A veure, això també és una realitat, ho sabem. Ràtios de 35, doncs, en general, un mestre molt gran. No estem preparats perquè no hi ha aquesta mirada. Però no per atendre els nens, sinó per atendre una quantitat. Perquè la mirada no és el nen. Posant un sol profe per 35, no estem pensant en els nens. Hi ha molts més recursos que un profe de 35, eh? Sí, no? Sí, sí. Tenim una plantilla, que és una plantilla de mig, i que si aquesta plantilla la fem jugar d'una manera o d'una altra, el resultat de la ràtio és molt diferent, saps? Pot ser una ràtio de 20 o 25, això, no? Llavors, per una banda, penso que els recursos de les escoles, els públics en general, potser no s'aprofiten prou. És a dir, potser encara prima una mentalitat de l'hora lliure, no? Que tot això no s'aprofita molt. Podria ser millors, però per les seves es podria fer una mena de l'hora. Després, com que s'han dit moltes coses, a mi em sembla que estem en una societat en què gairebé podríem dir que hi ha com tres mirades cap a la infància. Una és aquesta infant ara que sembla que sigui el rei, aquest infant superprotegit, els supermames i els superpapes i que el nen és el centre, tot jo. Aquí estem aquí, o sigui, estem aquí, des de les escoles lliures i des de les escoles alternatives estem aquí, perquè aquí hi ha feina a fer les famílies. Després hi ha una marxa social molt gran, que el nen encara és aquesta mirada de l'inoriente que parla el Cavalca, que diu aquest nen que està, aquesta mirada de nen, d'infant, que està molt mediatitzada per la publicitat, pels mitjans de comunicació, aquest nen atontorrinat, aquest nen que no li agrada la verdura, que la mare li posa la verdura, no sé què... No? O sigui, la publicitat, la imatge de nen de la publicitat i de nena, és una imatge que impera molt a la societat, o sigui, és el que marca algunes imatges, no? I el nen informa a l'escola, com els anuncis d'escoles quan parlen de la font de París, i per més que n'has mostrat a l'escola, aquest nen que el pujat les escales amb l'informe, això és tot això. És una imatge mental que la societat té, però que no és l'escola. I després tenim tota aquesta altra part de gent que té molta, i que l'escola per ells no acaba de ser el que ells voldrien, i llavors ja van el dissabte, ja van a l'escola seva, que és un barri de Constantin. L'escola sí que té una responsabilitat molt gran, i no va ser una responsabilitat. Perquè l'administració té molt poder.
d'una campanya que pugui fer per la televisió sobre que s'ha d'anar a buscar els consells escolars per donar-ho. És una campanya que la van fer en quantes anys els canvis dels consells escolars. I el que ella diu a la imatge d'escola que donen és molt important. I la Generalitat encara està venent una imatge d'escola, almenys tot el món que em parla de la neu, anem a buscar els consells escolars. L'escola que es veuen allà és de nens de millor. Són molt potents i no pots parlar per l'imaginari de les persones. I per això dic que si en, si en un moment a l'any, abans de l'any 36 a l'any 30 o 32 que va fer l'escola nova, l'escola de... I que això va ser una aposta des de les nens de la Generalitat, és el país, els polítics han de fer aquesta aposta i l'han de transformar amb el tipus d'escola que volen i amb els missatges com arriben a la societat. Perquè aquest, això no ho sé si... Convenceria la societat. Sí, convenceria, convenceria. I després, a veure quina televisió pública tenim i quina imatge, com tindrem els nostres infants i quines sèries fem i quines sèries no fem. Perquè realment resta molt. Tu pots estar a la classe amb una participació d'una determinada manera i que ens hem de respectar, però resulta que se'n van a casa, jo no sé si la TV5 o la TV3 o el que sigui, però com els nens veuen coses, han d'estar punint, o hi està punint, no? Llavors, o equilibrem una mica tot això, i l'escola, jo també penso, l'escola té molta responsabilitat en acompanyar les famílies, molt, perquè són els professionals, també. Si algú sap una mica d'educació, són els mestres. I els mestres és una feina afegida, però és una feina ben feta. D'acompanyar les famílies, de deixar-los entrar, de que puguin veure d'una altra manera el seu fill pot estar, que pugui veure què fa i què no fa, que pugui, no? Perquè, si no, a on n'aprèn una família a fer d'una altra manera? O a mirar aquest infant capaç, potent, tot això, a on n'aprèn? Si és que no ho són. Si és que hi ha nens que arriben molt tocadets a l'escola, molt empolgats. Molt, molt. Fer la gracieta, no? El nen que fa una altra d'hora, mira, avui en dia i fer la gracieta, doncs perquè algú hi ha una gracieta. A l'hora de dinar parlàvem de dir, a la nostra escola, per exemple, ens venen molts nens que han fracassat a les escoles nens convencionals. Però hi ha la fantasia per part de les famílies, que nosaltres, com que és una escola diferent, el seu fill no tindrà problemes. Les coses que hem de dir aquí, sí, sí que en tindrà. El que passa és que potser nosaltres no t'hi podrem tant, no t'hi podrem tant, però si allà ha tingut problemes, aquí també els tindrà. I a més has de saber que a partir de segon o tercer, si s'havia llegit, si s'havia llegit i s'havia escrit, ara ho és aprendrà. Amb aquest, que ha estat molt tocada per una manera de fer, que no se l'ha respectat, de que se l'ha forçat molt, no sé què, aquesta criatura està molt gran. I quan el poses en un context de que pot decidir sobre el que vol fer i el que no vol fer, està mirant a veure per on li fotran la plec. O sigui, es passa un temps i a veure, i aquí ho puc fer tot. Estàs acostumat, et s'ha dirigit i vas, veus que vagis i després, si no ho dic res, doncs llavors és el típic nen que comença a fer. I clar, és el nen que busca, clar, que no sap estar d'aquella manera. I realment aprèn, desaprèn a llegir, desaprèn a escriure i al cap d'un any poden començar a fer una cosa. Un any. És a dir, tot un curs que resta per poder-se d'alguna manera desinfeccionar, sanar i no sé què, no? I després et trobes de tot, famílies que diuen, és que esclar, és que no, no ho força, és que esclar, és que no porta llengües, és que esclar, ara ja no vol ni llegir, quan anava l'altre, és que no volia llegir, ara no vol ni llegir. Bueno, però quan passa aquest procés, com està? No, no. Però jo, sobretot, diguem que el que volia destacar és la importància de l'escola en acompanyament de les famílies, aquest és un, i després la responsabilitat de política del canvi. I ara, no hi ha vostè de política, com es deixa de dir. Jo crec una cosa que anem fins aquí i jo estic molt en desacord amb el fet que l'estat tingui cap mena d'interès que a l'escola el centre de tensió sigui un nen o la nena. Les altres que m'han dit que jo... Aquest és el somni, aquest és el somni. No, no, això és cap somni. O sigui, penso que és un mal son, precisament. La Generalitat no va fer l'escola nova unificada, la va fer la CNT, perquè estava fent una revolució.
i va ser a partir del 36. I per això parlava abans del tema de la classe social. I l'escola pública, sí, però l'escola de la República no és tan diferent a l'escola pública més putre de la que hi ha ara. És a dir, no, sí, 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 a Tarragona sí. La República no escolaritza tota la població que volia ser escolaritzada, ni molt menys, i ho ha fet mètodes, diguem-ne, de l'escola alternativa del moment, que s'anomenava llibertària perquè era així. Va utilitzar, va crear la Junta d'Escola, però a quant de gent va anar a la Junta d'Escola? Poca. És un mite, això. És un mite absolut. Sí, sí. Perquè si cada vegada que s'hi ha parlat l'Escola de la República, sobre l'Institut d'Escola, jo he estat a l'Institut d'Escola, que va ser creat a imatge de l'Institut d'Escola. Però a l'Institut d'Escola, les ensenyades que hi anaven eren nens pobres. A l'Institut d'Escola anava gairebé que un nen pobre. I això també ho hem de tenir en compte, perquè si no, me l'estem traient una mica amb allò que volem fer, perquè estem utilitzant unes coses que no són exactament el que tenim al davant. Jo no he dit que fos majoritari, eh? No, jo ho sé. Jo he dit que l'ideari, la sí. Idea, és una idea que encara pot ser millor. I que té res a veure amb l'escola més tradicional, no? A més, això no l'ha dit, eh? Ah, sí. Però bueno. És igual, no parlem d'acord. Però no, això de l'escola Ubu, perquè és una anècdota que va explicar un dia en una xerrada de Barcelona, també és l'última que va fer abans de morir, va vindre l'Espai Obert i va vindre moltíssima gent a escoltar-la, i va explicar una cosa flipant. Qui? La Rosa Balbeco, que és la que va quedar per idea, amb altra gent, però va ser, diguéssim, la començament va estar, muntant-la i desmuntant-la, que era la part més interessant per a mi de tota la història. Explicava que un dia, tenia com a tres parts de la història de Ripollet, el naixement, un primer canvi important que és aquest que explicaré ara i un altre que no explicaré, però bé, un altre dia ja l'heu. Però aquest primer canvi s'ha produït perquè un dia tenien una vinguda d'exalumnes i els exalumnes de l'escola, perquè feia anys que funcionava, eren gent ja que eren grans i grans volia dir que ja havia fet carreres universitàries i venia allà a veure doncs, l'escola i com funcionava tot això. I saludant-se i no sé què, hi havia un dels que estava allà que ella sabia qui era i es va quedar molt parada perquè va lligar caps, no? Va dir, ostres, i va dir, felicidades. I aquell se va quedar així molt parat i va dir, per què? Per el meu cargo, no? I aquell se va quedar molt parat, la resta de la gent que estava allà no sabia de què estàvem parlant i ja s'ha tombat i els va dir, sí, el nostre alumne és el meu jefe de la patronal extremeny. I la resta es va quedar al·lucinant i així, i això va generar una crisi important dintre de l'escola. Encara se van dedicar a repensar, hosti, què heu fet tota la gent que ha sortit de la nostra escola als anys de posteriori, no? Perquè clar, pot ser molt bona persona, t'hi pots construir com a persona, però si finalment la teva construcció com a persona acaba matxacant a moltes altres persones, doncs alguna cosa té a veure l'escola amb el fet de que tu siguis d'aquesta manera. Una família. La família sí, això clar, però aquí... Potser més que l'escola. L'escola també té molt a dir. Ells se van repensar de tal forma que van decidir incloure debats sobre economia dintre de l'escola. No com aquells que es fan ara a l'escola, que són terribles, però van decidir incloure'ls. I van decidir incloure'ls d'un punt de vista polític, és a dir, van triar una de les opcions. Haguessin pogut ser neutres, però van decidir no. Havien sigut neutres fins a aquell moment i van decidir que en aquest tema no serien més neutres. Igual no tindré conseqüències, no? Però vam prendre una opció que és una opció complicada, perquè clar, en principi l'escola que ells havien estat construint era una escola que donava totes les opcions, però estàvem veient una de les opcions que no els agradava gens. I aleshores es van refer. El segon gran canvi va vindre pel fet que, igual que havien analitzat quina gent havia destacat dintre de la gent que havia estudiat dintre la seva escola, van analitzar quina quantitat de persones pobres hi havia hagut dintre de la seva escola. Es va veure que el tant era tan petit, que van decidir fer pagar en funció dels ingressos i destinar una part de la matrícula a matrícules gratuïtes que serien pagades per aquells que paguessin més en funció també de la renda. I ja explicava que eren uns dels canvis principals perquè tot i que ella venia d'un pensament molt clar,
dintre, diguéssim, del món de realment titular de la realitat, de coses concretes, pues havien acabat, que havia, havíamos acabat creando a un monstruo. Perquè, bueno, era molt clar parlant, no? I clar, això és un tema. No? Que volia dir diverses coses perquè anem sortint. Un altre tema seria, i aquest me sembla que és... jo també soc moltíssim dintre d'altres àmbits, avui no d'això, les coses lliures, les agrupacions pedagògiques, l'ensenyament dintre de casa. Abans una dinó ha explicat una cosa, i em sembla que és una mica important, a la LEC... Que tenia molt poc temps. Ja, ho sé. A la LEC va haver... A la LEC va haver la possibilitat d'incloure l'ensenyament de casa com una com a legal. I no es va incloure, perquè va haver un debat parlamentari, que va ser un superinteressant. A la LEC. L'article 55, que hi havia l'educació no presencial, nosaltres ens acollíem allà amb la trampeta de per què les famílies que viatgen, els nens esportistes, els que tenen càncer i són a l'hospital, els que tal. Però a nivell polític s'ha anat al Parlament, s'ha anat a Madrid, s'ha anat a tot arreu. Jo estic a les dues associacions, a la catalana i a l'ELE, i s'ha fet molt. No interessa. De moment, no, perquè encara són massa polítics. Però hi ha altra cosa, però la que hem trobat al camp, que és aquesta, ve d'una senyora que era la Vallarola, que era... Tu no saps coneixer què era. Tu m'has dit un nom, l'has dit, no? Sí, però aquí ja no ho saps, aquí ja. Hi ha un home, per mirar... Home, m'hi donem uns quants, hi ha tingut alumnes que han vingut aquí directament. Sí que els coneix. Vale, però no tots, no dius tots, és alguns. Però aquí venim d'una iniciativa que crec que és important de veure-la, perquè, però veus què estàs dient tu, que és la Vallarola, era una legalització. Què és això de la Vallarola? Era fa uns 10-12 anys, moltes famílies van decidir provar d'agafar l'escola, tindre-la com a escola, com a forma legal. No. Somalila és una escola lliure. I van agafar aquesta escola i apuntaven els nens i nens allà, però estaven a casa. Estic segur? Sí, segur. No, vull dir, estàs parlant de la mateixa gent? Sí. Perquè això de Vallarola no ho sé. Sí, per preguntar-li. I aquesta gent van haver de tancar, perquè la nostra escola van anar a tancar l'escola. La Vallarola van tancar amb una intervenció policial. És a dir, que evidentment que no cal esperar res de l'Estat, res que no sigui allò que decideixi. Però que cal combatre perquè precisament les lleis incloguin això, jo penso que sí. En tota Europa, per exemple, el que és l'educació bàsica, jo no he parlat d'educació bàsica perquè és una opció dintre de totes les altres, perquè realment defenso és la mirada del nen. Més igual si és una escola superdirectiva, menys directiva, però vull dir, i l'acompanyament a casa, que moltes vegades jo tinc moltes famílies que eduquen a casa i potser mirem els nens emocionalment i potser estar molt millor un nen emocionalment en una escola convencional, amb uns pares que després a la tarda l'acompanyen, estan presents i compensen el que sigui que hagin de compensar. Vull dir que no penso tampoc que educar a casa sigui l'opció, ja que les escoles són directives, ni penso que l'opció... O sigui, penso que cada família pot estar mirant. O sigui que quan jo deia aquest referent era una reflexió social perquè l'adult potser no acabem de mirar prou el nen. Potser no tant a l'escola, sinó a l'escola, a casa, amb els programes, l'alimentació, els programes, o sigui, tota aquesta influència. Llavors, aquí a Espanya, de moment, no, és, en molts països anglosaxons, per exemple, no sé si coneixeu les escoles Summerhill, o coneixeu el Sudbury, vull dir, són exemples de realment escoles que s'ha prioritzat pues, el desenvolupament del nen, com? No des de libertinatge, sinó des de, bueno, pues els nens tenen aquestes necessitats, pues se'ls acompanya i se'ls guia i se'ls ajuda des d'aquí, que són més grans. I tots aquests projectes, els mirem com que són anglosaxons, vull dir, jo conec gent de 60 anys educada d'aquesta forma, que educen els seus pares fills, dos i terceres i quartes generacions. El que passa que aquí a Espanya, pel motiu que sigui, jo no ho sé, així tal, un polític generacional, no sé què és, però vull dir, sembla que és aquesta generació que ens estem plantejant tots aquests canvis. Però vull dir, crec que al costat de qualsevol país aquí d'Europa, vull dir que hi ha segones i terceres generacions de gent que ja s'ha estudiat amb escoles bons, amb escoles així, i a casa, vull dir, però clar, i ara estem amb aquest, i sí, penso que es pot fer alguna cosa de tal. Quan? No ho sé, no tinc ni idea, ni ho pretenc, no? Però, o sigui, si nosaltres ja ens tanquem que des de dalt no, pensem que des de baix per arribar al cop. Sí. Només des de baix. No, la vida canviarà.
Però lluitaré per reconeixement social. Quan socialment això s'accepti i no entre nosaltres estiguem... Quan entre nosaltres sigui una realitat social, són ells que després canviaran. Perquè serà algo normal, perquè en parlarem, perquè surt dels mitjans de comunicació... Actualment, o sigui, no sé si tots o quasi tots heu sentit a parlar de l'escola de l'Ontiu, però ho heu sentit a parlar de l'Ares de Mar? Sí. De les ponències de l'Ares de Mar? Sí, jo no. Algú ha participat a les ponències de l'Ares de Mar? És una minoria molt petita. És la que participa. Sí, però la que vole. Sí, la que participa. Sí, la que vole. Tu no vols que hi hagi tots hi parlat? Sí. Sí. Si obriu la porta, vol prendre un de l'aire. L'obro jo. Sí, jo obro allà perquè ara m'he anat amb tanta cara. L'Ares de Mar, teòricament, està obert a tothom. A famílies, a educadors, d'acord? A tothom. Tothom hi pot participar. A qui ha arribat realment? És que no volen que arribi. No volen, és un aparador. És un aparador. És un aparador participatiu, que tothom pot participar, però no fet ni dintre de l'horari laboral dels mestres, ni donem massa difusió de fosques que participessin. Però per l'horari laboral dels mestres, també és el que menys m'importa. No, perquè en realitat, ja no és el dia de l'ici participatiu pels parts, i tot també hauria de ser dins de l'horari participatiu dels parts. Llavors, s'ha de ser un horari que tothom hi pugui anar, d'acord? I que hi hagi accés per tothom. En realitat, arribar amb col·lectius molt concrets, vale? I a zones molt concretes, perquè fins i tot a dins de les mateixes escoles no ha arribat per tothom, d'acord? I no tothom ha pogut participar. Llavors s'han omplert la boca, han presentat tots els pilars, d'acord? Els sis pilars s'han presentat, les sis ponències, hi ha ara les conclusions a finals d'aquest mes, i l'únic és un aparador per poder dir, nosaltres ho hem obert a la societat. Ara, a partir d'aquí, la societat ha fet les seves intervencions falses, perquè ningú d'aquí, o sigui... La gran majoria vol canviar i millorar l'escola. Clar, és allò, qui de vosaltres d'aquí ha fet les seves participacions o ho ha conegut per poder fer les seves participacions? No, llavors, ells tenen les mans per dir, ja ho hem obert, ho hem fet, tal, ja està. I a partir de l'any 2018 posarem les bases ja de la nova escola a Catalunya, l'escola nova que volem. O sigui, que segueix sent, no segueixem res més, però que ja tenim matitzat. Mira, jo vaig anar a un dels debats, que se va acabar a les 9:30 de la nit, i totes les propostes que van sortir eren propostes superbones. I hi havia quatre persones de sindicals, no convidades, però si tu estàs alerta i te poses les ulleres de la pedagogia, veus pedagogia per tot arreu. Llavors hi havia mestres, hi havia molts professors de facultat, de pares zero, com jo diria. Hi havia molta gent de l'escola concertada. I a totes les ponències, la primera cosa que sortia era reduir les ràtios, reduir les ràtios, reduir les ràtios. O sigui que hagués pogut ser molt més participatiu, evidentment, sí, dintre de l'horari laboral, perquè llavors no tenim excusa com a professionals de dir no podem anar. I si te'l vas fer, les ponències obertes. Sí, sí, i a les 9 de la nit no són hores, ni per a les famílies ni per als treballadors. O les ponències dels dissabtes, per exemple, en els matins, fins a les 2. Hi ha de tot, hi ha hagut de tot. O sigui, el que s'ha fet, o sigui, el dia 14 de gener, el 4 de febrer, el 4 de març. I ja ens ha semblat una cosa, en cap lloc volien educació obligatòria fins als 18 anys. I a partir dels 5? No, dels 12. No, dels 5. Està a les ponències des de partir dels 5. I hi va haver, amb una ponència, d'acord, d'una escola rural, que deia que ells fins i tot posarien l'escola obligatòria a partir de l'any. D'acord? Ara s'aixequen amb el que deia això. No, quins pares s'aixequen enfadats en contra d'això? No, però no, amb percentatges socials. Quants s'aixequen en contra d'això? I era com justificar l'escola rural, perquè hi ha hagut en alguns llocs que per no tancar les escoles rurals, com que no tenien llars d'infants, han inclòs edat de partir d'un any. D'acord? Llavors hi havia la proposta de dir obligatori, no obligatori, no. Pots donar opcions, perquè això, la societat, cadascú per la feina i tal, ha de ser opcional que puguin crear una educació, una altra, que puguis escolaritzar i tal. Però l'obligatorietat és que és una altra vegada passar, o sigui, és res més que el mateix sistema. Jo he estat, ja, demà soc ponent de l'Ares de Mar, d'acord? Llavors, o sigui, hem estat treballant i tot, i per mi
O sigui, és una paradoxa més, és una farsa. O sigui, no... No, o sigui, no ho defenso, però se podria fer millor i la idea és bona. Jo diria que... No m'ha agradat quan estem posant. Estem al passadís de la queixa. I des del passadís de la queixa no es construeix res de bo. Jo vull dir que ara vull parlar de la calistupa. Sí, no. És de les coses, diguem-ne, que amb els mestres, quan tenen mestres a la petita, no? I sempre hi ha qui et ve i que veus que ja fas... que busca aquesta variada. Aquest és un mando. Perquè sí que és veritat que hi ha moltes coses que no funcionen bé. En trobaríem milers de ràtios, la procedència de les alumnes, els materials, l'horari... Així. Però anem a veure el que em correspon a mi a fer-ho. Sí, jo era de les coses que insistia més amb els mestres. Al passadís de la queixa t'hi pots quedar tota la vida i per moments no te'n faltaran. Que pots estar a l'altre, eh? Pots estar a l'altre passadís i tu has de decidir amb quina et poses. I ara aquí tenia la sensació de que ens estàvem portant al passadís de la queixa. Aquí no, a tots, no? Eh? A tots. No, ara portàvem una estona, com deixant-nos moltes l'administració. Si a les taules de debat només es demana el tema de les ràtios, estem equivocats, perquè per mi el tema és el docent. És el docent. Perquè jo hi veig gent a treballar, he vist gent a treballar 10 nens que dius, per favor, que el treguin, eh? Perquè... I un altre 30 ho fer bé. Així. Per tant, per mi, el punt de base és el docent, no? Aquí. Jo vull anar a el que és el dia a dia de la CLOP, de l'escola i de l'escola pública, que és la que treballo jo des de fa anys, i el que... I una mica quedam, o sigui, ara em queda una mica un regust de que no, hi ha coses que no s'han potser concretat, o hi ha una cosa que és l'escola rural i que no es pot generalitzar i tal, però que té moltes coses bones i jo les he viscut, que és aquella escola petita, propera, amb els nens estan realitzats de diferents edats, amb que l'equip docent és pocs i compta molt el que dius, els canvis es poden fer i a més, vull dir, és... No sé, és com una mica un ideal dins del que d'això, però és una realitat que existeix, encara que hi hagi docents de totes classes, equips directius, però et dona molt, vull dir, et dona molt per fer moltes coses i el que dèiem, no?, de que cadascú de nosaltres, no?, podem participar de moltes maneres i portar el nostre granet de sorra en una escola rural, si no tens, en una escola, doncs, molt més gran, pot quedar més o menys diluït depenent de la gent, però que es fan moltes coses que sí que realment la pública i aquest sentit de pública, el sentit de la pública, de tots aquests nens que venen amb una motxilla al darrere, que se'ls té en compte, que el nen és el protagonista, que es mira realment les necessitats de cadascú, que es va respectant ritmes, que tens nens de diferents edats a la mateixa classe, vull dir que això hi és, també. I, bueno, volia dir això, no? I llavors també parlar, doncs, de... Què és el que percebo jo que a nivell pràctic ens exigeixen des de dalt, els docents i tal, d'infantil, en concret, perquè infantil també passa una cosa, no sé si és general o no, però en general la docència és amb ganes de fer coses i mira, clar, són els nens, és l'edat de la bondat, són els nens més petits amb què pots... Encara més t'has de guiar i has de mirar com estan i com se senten i com poden avançar i a poc a poc. Llavors, sí que percebo que des de dalt, no sé quins nivells, però que aposten per petits canvis dins de la pública, que és el que dèiem, si canvis generalitzats, alternatiu o què, però bé, partint del que tenim, no? La pública tal com la tenim, a dins dels equips de mestres, pots fer moltes coses. I des de l'inspecció i des del departament te les permeten moltes coses. No te les permeten, és que te les potencien. Perquè jo m'he trobat, bueno, en canvis d'escola i així, no? Que doncs ara t'estan dient, barregeu els nens amb diferents edats d'activitats. Això t'ho diuen des d'inspecció. I agafen una mica el bo de la rural, no? Bueno, perquè jo ho agafo així perquè és el que jo he viscut, la rural. I diuen, barregeu nens de diferents edats. Feu que juguin, que tal, que no manipulin, deixeu estar la lectoescriptura, tireu més d'això, també vull dir que hi és aquest missatge també, i dins de la pública i dins del,
És que si no semblava que no se n'havia parlat gens d'això, no sé, que semblava una mica com caricatura de la pública fora del que era més excepcional. La pública del dia a dia té aquí Lleida, que molts té escola rural i petita i pots incidir i que pots canviar, fas moltes coses, només volia dir això. Però bueno, segur que ja sí que és. Jo el que volia dir és sobre la pregunta que hi ha de la taula del Martell, també estic d'acord amb ella que queden les dues coses, però sí que en el temps veig que primer potser seria oferir més ventall d'opcions, és a dir, ara que el ventall és petit, oferir més ventall i a poc crec que per si sol al llarg dels anys guanyaria pes l'escola que ens agrada i l'altra deixa. S'aniria convertint, que ja ho està, ja està passant, no? Aquests petits canvis. El canvi està aquí, també venim d'una època d'educació bueno, molt diferent de la que hi ha avui dia. Però clar, s'hi de temps. Augmentar el ventall crec que és el primer. Què podem fer com a ciutadans, com a pares, com a usuaris? Aquesta és la pregunta que jo em faig. Què podem fer perquè a ulls de l'administració aquestes escoles estiguin ben dites, és a dir, apostin per això. No siguin capacitats de ficar una bassa en un parc. Què estem fent? Què podem fer? Després, una de les coses que crec que l'administració ha d'apostar és, com ha dit la idea dels docents, el canvi de a l'hora de formar-los també. Perquè si no, ni tan sols l'escola rural, és a dir, perquè jo també la conec l'escola rural, que és usuària, bueno, hem sigut alumnes fins l'any passat, pues, ni tan sols això és bo, perquè tenim un profe jove en una escola rural també pot ser un desastre. O sigui, com que la incidència és tan directa de profe-alumne, pot ser un autèntic desastre. Llavors, els canvis també, ojo, han de vindre ja des de la mentalitat oberta d'aquestos mestres ja formats així. Perquè és que si no, per molta escola rural que sigui, no et garanteix res que sigui escola rural. No, és que el mestre també ha de... O sigui, quan surts de la facultat, tens moltes mancances i les vas... Si tens una ment predisposada a això, però has de ser aquestes persones que hagin fet aquest clip o algú li ha dit alguna cosa per formar-se en això i obrir la ment. Si no, te quedaràs on estàs. Aquesta gent ha sortit de la mateixa facultat. Sí. Llavors, han fet clic, uns fan clic, uns no fan. I sí, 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 sí. No. Jo penso que la desventaja és molt important, perquè jo escoltant-les a totes, doncs, penso, bé, no puc pagar 200 euros cada mes, no puc deixar de treballar i visc a Lleida. Llavors, què t'agrada? Doncs res, i ja està, em passa la vida. Ja. Les més d'horta. I no tinc més opcions, sí. No sé, tinc cap més. Això és una pregunta que m'ho fem aquí també, que era més fàcil. Jo tinc l'opció, jo tinc l'opció de no treballar. Jo no puc passar, no puc buscar. Bueno, jo no dic que tu ho busquis. Però jo en aquell moment que ho vaig decidir tampoc podia. Simplement vaig mirar la mirada de dir com ho puc fer perquè ens va passar això. Jo no us estic dient que ho feu a casa. El meu missatge és no mirem per què no podem fer les coses, sinó mirem què ens deixarà fer les coses. Jo no dic que ho puc a casa. Quan mires el temps d'any allà, dius, a veure, què puc fer? No, que és el que tu dius, què puc fer? Això no, això no, això no. I te quedes amb escola rural, escola pública. Hi ha més opcions. I potser cap a Barcelona encara hi ha uns altres tipus d'escoles. Hi ha molts projectes. Aquí, a Lleida. És que aquí és la casa de Tarragona, Manresa, Barcelona... Hi ha famílies que s'han mudat per trobar projectes educatius. La família de la Fosa es va mudar. Hi ha famílies que s'han ficat a viure dos i tres juntes. Hi ha famílies com nosaltres que han fet un canvi total de vida. O sigui, depèn. Si vosaltres necessiteu quedar-vos només a Lleida, llavors potser sí que no hi ha més opcions, no? Però la llàstima és com diu la Isabel, que a Lleida no hi hagi aquestes diferents opcions econòmiques. No, això és la pregunta. Aquí no hi ha cap escola lliure, ni una. Cap escola lliure ni cap projecte educatiu a Lleida, ni una. Tu potser no. No com si jo, vull dir que sigui. Quina escola lliure hi ha aquí?
viure, bueno, però no hi ha tingut la mirada que tinc. Antiga. Sí. Ah, no? Ostres, doncs jo no, de què existir. Allà on treballo jo, part de l'aigua, hi ha una llibertat total, se treballa per projectes i per racons, i les coses dirigides són mínimes, minimíssimes. A veure, a veure. A veure, això no... Jo no hi treballo l'espai de l'aigua. Tu coneixes les escoles actives, no? Bueno, sí. I per què l'aigua és una escola activa? Sí, jo diria que sí. És una escola que funciona per projectes. No, no, però no és només projectes. Treballa per racons que els nens hi van lliurement i escolleixen on volen anar lliurement. Bueno, i moltes altres coses. A veure, jo he vist els racons de part de l'aigua. A veure, amb tots els bons aspectes, i sé que feu tot el que podeu perquè la infraestructura és el que és, ja està. Però, clar... No hi ha deures, no hi ha exàmens... No hi ha deures, si volen anar a alguna fira d'anar a primària, se m'anen. Però bueno, és que... Segur que té coses. Totes les escoles tenen coses. Ah, perfecte, no, és molt més. No existeix aquí l'escola de perfecte, però sí que es dirigi... I Ciutat Jardí, llavors, no la posaríeu dins d'una escola lliure? Lliure activa, Ciutat Jardí. Això que hi va. Bueno, és que estem per tenim una visió diferent no, una escola activa o lliure. Depèn, si un jardí de gent de quin nivell potser et fiques a infantil, potser ho és més, a primària potser no ho és tant. Entens? Bueno, jo el que us diria, i el que sortia això de què podem fer nosaltres, això jo crec que el que fa realment la força i l'empenta que poden fer les famílies en un centre és molt important. És molt important sempre, des de la complicitat, sempre des del respecte, perquè evidentment ja ens podem... És fàcil d'entendre, no? Això és a dir, la meva escola del barri és aquesta, aposto per l'escola pública i entrar-hi d'una determinada manera no puc entrar tant a Rassant, perquè és clar, a Rassant no pots passar, però sí que hi ha feina que un col·lectiu de pares, des de l'AMPA, des del grup de la classe, des del no sé què, es poden anar fent cosetes. I que el mestre se senti que us té com aliats, no com la gent que m'està dient això no i això tampoc, perquè això els famílies ho fan. I clar, això és lògic, no? És a dir, em sento jo que m'estan dient que hi haurà feina, em sento atacada, per tant, tenc comptes. Però aquí està passant també, ja ens sents una mica atacada pel meu discurs i ens està passant aquí. Una feina jo crec que és molt important aquesta, de les famílies, les que voleu realment un canvi des de la pública, doncs treballar-ho. Doncs treballar-ho des de baix, des de l'empatia, des del bon fer, des del bon fer. Aquest seria una. I l'altre és que alerta, i això em sembla que em tiri pedres a sobre, de no posar tantes expectatives a l'escola. És a dir, la família és el que està al darrere. Llavors, sou vosaltres els que eduqueu les vostres criatures i compenseu allò que de l'escola de la criatura està moltes hores asseguda. No faré un mal acord, també. Però si ara està moltes hores asseguda. Quan sortim, el que no faré serà ni anglès, ni manualitats, ni tot el que d'això. Anirem a córrer. Anirem a córrer si és que intentaré compensar això. I, o sigui, ho dic perquè també passa molt de posar masses expectatives a l'escola. Jo, a mi, se'm posen els pèls de punta quan em venen famílies que s'han mudat, s'han traspassat per anar a la nostra escola, que vivien a no sé on i a mi que no fa mal, que no fa mal. Quina responsabilitat, no? Perquè s'espera les escoles. Nosaltres hi estem unes hores al dia, els dies que no sé què, doncs no. Enteneu? I jo crec que també és un altre exercici a fer. I que consti que penso que aquí no estàs diferent, que no es vol que reteixi les necessitats dels nens, que si tens caps, no? Per descomptat, eh? Per mi, tant. Jo he vist anar a peu a l'escola i l'escola del barri, no això, això és que no té preu. I se li va la veïna, se li va la veïna, no sé què, no sé quantos dies. I anar amb una mestra... I que la família té molt poder per compensar coses. I que anar amb una mestra, que ens acompanyo, me la miro amb bons ulls, perquè si m'ho miro amb bons ulls segurament aconseguiré alguna cosa, no? Si jo li faig alguna proposta, d'anar a fer un lloc de ell, que l'altre també, la mestra no s'ha d'anar. Ui! Mira, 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 ara, com que estem escoltant, m'agradaria com veia reflexions, no sé si m'agradaria de les coses, perquè si no, com veient, vinguin. Però, per exemple, com ara parlant com de la pinya, no? Coses que, per exemple, penso que tenim i que per mi són importants. Per fet, no, ara escoltava com la importància de cada casa, no? Com treballar amb les famílies... Saps?
Sí, però també veia com, ostres, sí, però... I quin és el millor que es dona des de l'escola com a tal, no? I també és molt important que la filla, les petites puguin veure que les adultes ens organitzem i funcionem amb els mateixos valors i de la mateixa manera que nosaltres els demanem amb elles. Que no és com, a les petites us pedimos que rullana para que os expliquéis, os escuchéis, i... però les adultes ho fem d'altra manera, ho fem de forma jeràrquica. Ostres, aquí hi ha una contradicció molt gran, perquè per mi la peca és tan talent. Quan soc petita, em diuen que em serveix això. Però això no serveix pel món adult. En el món adult es funciona per jerarquies, per, no, per jefe... I... Llavors, per a mi, com aquesta coherència, amb totes les contradiccions internes que té, per mi és important, no? I llavors, a mi això m'agrada la penya, que és una cosa que podem fer. I crec que és... sí, que ja hi ha un aprenentatge que és molt important, que no és verbal, que no es viu, però que es viu. I això crea un imaginari en les peques que dona la possibilitat de que, bueno, pues que això que estan aprenent és vàlid per la vida en general, no com algú que queda allà aquella bombolleta i ja està, no? Llavors, també no, com m'agradaria el fet que ens pregunta, no?, de si canviem l'educació o generem alternatives. Que jo la meva aposta és generar una alternativa, no? O sigui, jo no tinc ni les ganes, no tinc les ganes de ficar-me a la institució i fer-ho des d'allà, i per això es fica la pinya, no?, optat per aquesta opció. I, clar, llavors veig coses més positives i coses no tan positives, no? Llavors veig que el fet d'estar fora fa que ens ho podem fer nosaltres mateixes com volem, en plan, i podem afrontar aquella situació, com dèiem abans, no?, des de l'acció a la reflexió i decidir pròpiament les persones que estem implicades en aquest acompanyament, casa, acompanyants, inclús respecte en aquest moment, decidir com ho volem fer. I desfer i disfer tantes vegades com vulguem. I per mi això és una cosa molt important, no?, que no hi hagi com mediació d'altres elements, no?, que es fan fora de la realitat, però que poden incidir en com es fa. No? Per altra banda, si les demanes fàbriques, no?, que tenim ja quotes. I això és una, bueno, és un obstacle, no? Vull dir, abans dèiem, apostem perquè sigui el més assequible possible, no? No volem que caure que sigui una bueno, com un espai elitista. Tot i que fem 10.000 vegueries per reduir les quotes, segueix sent una quota. I segueix sent un... Sí, sí, jo entenc que quan molts anem, o sigui que les reduïm i que els uniu. I més vegades per als projectes, tot i així, és un esforç brutal. Vull dir que són diners al mes, llavors... I això ho assumeixo com una mancança, però el que no m'agrada és que la realitat és que l'única opció no és entrar en la pública, és que l'Estat absorba aquests projectes i solo si l'absorba l'Estat és l'única opció que s'agradi. Ostres, jo penso que no, que s'hauria d'altres maneres, que potser encara ara a mi no se m'han acudit, però que la meva... El meu propòsit és anar cap a que allò sigui coste zero i sigui el tant lliure accés, però sense que hagi de ser assumit per estar. Ara, doncs potser no tinc la solució ara. Però bueno, anem caminant, anem construint i a veure si mai se'ls ho podeix. Sí, però bueno... Però això té a veure una mica amb el que deia Ivon, de la necessitat del PEC. O sigui, nosaltres com a famílies ens enfrontem a que el meu fill té 3 anys. I d'aquí dos anys tindrà 5 anys. Em poso a fer alguna cosa allà, que tinc que esperar que es reformi l'educació per poder-ho fer el meu que a mi m'interessi. No, jo vull tenir l'opció de muntar-me com jo vulgui. Crec que tinc criteri, crec que jo sol tindré un criteri, però en suma 20 persones més amb mi no tindrem 20 vegades el mateix criteri, sinó 100 vegades el mateix criteri, o sigui, tinc un millor criteri i vull poder-ho fer. Tot això també amb el tema de la pública. La pública, jo crec que, no sé, crec que podríem estar d'acord que ningú d'aquí està en contra de la pública. Precisament per això ha de ser criticada. O sigui, igual que jo, el projecte al que jo formo part, hi ha crítica constant i canvi constant de maneres de fer segons una cosa funciona o no, si de veritat m'importa la pública, clar que s'ha de criticar. No es pot no criticar la pública. Està claríssim el que deia ell. La pública és una institució. No estem parlant de mestres, no estem parlant d'educació. És una institució. I com a institució, qui la marca? Qui la institueix?
Qui la construeix com un mur? L'Estat, clarament. Jo no puc esperar que l'Estat faci a persones com jo vull. Igual no és la manera que tu els vols, o no són els valors que jo tinc, no són els mateixos. Jo respecto els altres, però els meus han de respectar. Llavors, en això és, no hi ha un atac a la pública, hi ha una defensa de les opcions. Això, parlant-ho abans de la taula, això sí que sí que estàvem totes d'acord. Hi ha d'haver l'opció de poder-ho fer. Potser no s'ha de reformar l'educació, sinó que s'ha de reformar la llei. I per reformar la llei, històricament, no reforma a bones. Sinó que tu pots anar fent el teu camí i mira que bé que la pública agafa coses de totes aquestes experiències. El problema és que les agafa i per l'altre costat les quarta. I les fa a la seva manera. És un pressupost ideològic, eh? Jo crec que hi ha coses que la pública no pot absorbir dels projectes amb la tecnologia que ens van donant. Vull dir, hi ha coses, com tot, que, no, que són... que hi ha més dificultats per una àrea i més dificultats per altra. Jo crec que, per exemple, aquest principi, a una escola amb dues línies, amb aquestes magnituds, el sentiment per una tribu que podem formar amb aquesta coherència, aquesta proximitat, és difícil. Sí, sí, sí. Una natural, sí, sí, és fàcil. Les públiques que funcionen d'aquesta manera ja n'hi ha moltes, eh? Tenim el Basinet, tenim Congrés Indians, tenim els Acans, tenim el Zintacar, hi ha moltes de públiques que estan funcionant molt, però no són públiques. Sí, però ja, una cosa que ja diria el dia abans també és que, d'acord que hi ha moltes escoles públiques, crec que ho parlava abans amb tu, jo soc de Barcelona i per cada una pública que hi ha dos o tres, me estoy inventando, los porcentajes, dos o tres neutres que pot ser mal menor i després hi ha quatre o cinc que són gaitos. O sigui, nosaltres estem a Sant Lluís, igual que parleu del Bosc, que la coneixem, i és una escola que... No, perdona, però és que és un tema de definició. Tu has definit a la pública com a MUS, com a... No, no, és una institució. No, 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 si vols dir que... No, no, però si vols, una institució... És una institució? Sí, és... L'escola és una institució. Sí, però vull dir que... A una tribuna i escola... Has definit com que hi ha impossibilitats, no? Perquè mentre n'hi hagi, com han pogut fer, és que és possible. Bueno, però han pogut fer la manera que s'ha deixat fer. Aquí s'ha intentat, que és el que deia aquesta noia, en Ciutat Jardí, s'ha intentat, no s'ha aconseguit. També s'està intentant allà, no s'ha aconseguit, s'intenta. Per això deia un mur, o sigui, quan refereixo un mur, em refereixo a una referència. Per què no s'aconsegueix, seria la meva pregunta. No, aquesta, el que deia ella és així. Qui ho impossibilitza? Això pot canviar, el que passa que... Abans has dit una frase que no va agradar gens perquè pressuposa que qui es queixa no fa. I això és un error absolut. O sigui, els claustres no hi ha fet lliure, perquè també hi ha fet a molts llocs... No, jo ho heu de fer des del positiu. No, els claustres no hi ha fet lliure, precisament, deu ser una coincidència, però qui més s'ha queixat era qui més feia. I potser el de l'escola és diferent, però passava això i la queixa no és anar... no sé què. La queixa vol dir precisament que si una cosa s'ha de canviar, és canviar, tal com ho feu altres. Perquè això és directament el que s'ha de fer, i de fet això ho hem fet a molts llocs. Jo he estat 3 anys en una escola de Sospir, que ara és una altra història, però que és el Pi del Burgar, que va a partir d'un projecte d'expansió d'una escola primària amb un institut al mateix espai, i era una cosa increïble que jo aquí dies que pensava, no pot ser que això sigui una escola pública. Fins que va arribar el govern de Convergència anterior, i va dir que les escoles institut no li interessaven per a res i es va carregar aquesta també, que era un projecte pedagògic completament diferent a tots els que hi havia. Allà el claustre va dir el que va voler dir, però evidentment hi va manar, va ser l'Estat que va decidir, doncs que, i no perquè fos perillós, però sí que funcionava completament diferent a tota la resta de llocs on hi ha estat. I vull introduir una altra cosa que ja sé que no té resposta. Però que és una cosa que deixa ser aïlla, que això d'on soc jo, cada any ens preocupava més i més i més. Tota la gent que esteu aquí esteu tractant amb nens i nenes, doncs, des de 3, 1, 5, i l'educació secundària que existeix, què? Perquè a les nostres jornades vam insistir
i bon buscar. No us descarregueu. Qui podia venir? Precisament ens ficàvem-nos. I aquesta continuïtat... No, sí, sí, que n'hi ha, que n'hi ha, sí. Però el que passa que, i ara, sembla que és important dir, però quan un institut precisament se mostra amb projectes pedagògics que estan funcionant, que són diferents als de l'absoluta majoria, del 99%, i aquí em sembla que és una cosa que ja ho sé que vosaltres ho sou, eh? Però... No, vosaltres no som. No, però sou l'escola 9-21. Ah, sí. Okay. Sempre apareix qui precisament acaba, diguéssim, a rapinyar. I aquest és una cosa que no tractem perquè no tenim temps, suposo, i tal, però a mi em sembla que és molt important veure els canvis legislatius que hi ha hagut, que sí que mostren què és el que vol l'Estat respecte a l'escola general. Alex explica que la directora, director de qualsevol centre és el seu cap de personal. Eh? I aquest canvi és importantíssim, perquè a més permet l'arribada a la direcció de persones que no tenen res a veure amb el món educatiu. Tampoc a veure com l'actual número 2 del Departament d'Educació de Tarragona, que va ser directora de l'Institut de Salut de Calafell, venint d'una anterior feina que s'anomenava Cap de Recursos Humans de PortAventura. Doncs aquesta carrera que serà majoritària d'aquí, poc, perquè la forma d'accés és fer el màster aquest que fa la Ramon Llull, que dona tants punts com treballar 30 anys, per tal de fer un projecte de direcció, aquest sí que és un atac total a la possibilitat de canvi de qualsevol escola pública. Perquè, evidentment, una persona que vingui de fer ADE, per exemple, no li interessa per a res, absolutament per a res, un projecte pedagògic que sí, bueno, sí que li interessa per una cosa, per guanyar més diners, perquè hi haurà una part, a partir del decret d'avaluació, de direccions, tot això, que és l'estructura legal de l'ADE, que farà que els centres s'avaluïn i en funció dels seus resultats tinguin recursos més o menys. No? Aquest punt, que està tot construït perquè el tenim aquí al davant, aquest és el projecte de l'Estat damunt de l'escola, de l'Estat, sigui de Generalitat o Estat Central. I això sembla que és completament preocupant, perquè el vostre projecte, a no ser que generi diners, no es deixarà fer. Sí, perquè és que ja... Avui dia, la URB, quan la gent arriba a fer ADE, Administració i Direcció d'Empreses, us diuen que hi ha diversos nichos de treball. Un d'ells és la direcció de centres educatius. I això és així, perquè és així. I clar, és preocupant absolutament. És preocupant que des del mateix centre no surti el relleu. Això és preocupant, és a dir, clar, perquè si el mateix equip no surt relleu, l'administració diu, vinga, on d'aquests? Ja ho posaré jo. El preocupant és que el mateix equip no surt relleu, perquè si surt relleu ja està, eh? Ja està, o sigui, sí, ja està. Si surt relleu... El mal que decideix avui ja. Bueno, per l'administració el que no vol és tenir tan ganes. Els inspectors no volen haver de posar un director de fora, no volen. Saben que això és mala salut pel centre, que és un error que no sé què. Per tant, aquesta és la responsabilitat dels docents, de dir, quan marxi i tal, doncs, no, de fer els relleus ben fets. Aquesta és una. I l'altra, sobre la secundària, en relació amb el que us deia abans, és que les famílies ja tenen moltes. A la nostra escola fa molt temps que hi ha molta preocupació d'un institut diferent pels alumnes que surten. Perquè, de fet, nosaltres ens hauria agradat molt ser institut escola, perquè, esclar, començar als 3 i acabar als 16, pots veure brillar una etapa molt interessant, que és la de 2016, que és molt interessant, de partir d'un esquema o d'un altre, quina mena d'alumne surt, no? Bé, doncs portem des dels inicis, hem treballat pel tema institut escola, no perquè el nostre edifici no pot encabir. Nosaltres dèiem, bueno, doncs, sí, que només pugi una línia per baix, de manera que ens hagi quedat classes buides per baix per poder fer qualsevol. L'administració això no se'n resoldeix, ja està. Però la insistència i la necessitat de nous instituts, sobretot la necessitat de nous instituts, i la insistència per part de les famílies, doncs mira, aquest curs que ve, una escola que tenim a Manresa, una escola de primària que tenim a Manresa, un barri que està a 4 quilòmetres de Manresa, sí. Aquesta escola era una escola de doble línia que està buida, és una escola d'aquestes que en diuen
cícliques. Per tant, tenim 60-70 nens, una escola que entra 400. Llavors, com que hi ha tota una cola de famílies que neix una mica des de la petita, que estan disposats al que sigui perquè hi hagi una continuïtat, doncs ara el departament diu, doncs aquí que tenim aquesta escola, farem una mica de separació, mantindrem aquests 60-70 nens que tenim d'infantil i primària, ja tenim l'edifici per l'institut. Ens estalviem fer un edifici nou, això és molt important. Llavors, per què no s'hi havien posat abans? Perquè ningú vol fer aquest trajecte de 4 quilòmetres, però quan els pares s'ajunten i quan els pares diuen el que volem per això és que aquí hi hagi un equip directiu que doni continuïtat a un projecte alternatiu com pugui ser l'Ítaca, nosaltres estem disposats. Sí, el departament diu, caramola, jo m'estalvio de fer un institut i ja tinc els pares que no me'n muntaran perquè han d'anar 4 quilòmetres lluny. Per tant, i que els anys que portes treballant en el tema, com en el tema que ha sortit a la webinar de la jornada continuada, que és un altre que portem treballant molts anys, o sigui, al final, el que la gota malària aquesta fa efecte, al final fa efecte, però ara has de ser molt insistent, molt insistent, i no deixar-ho allà. Ja de veure allà, molt. Sí, hi ha uns, hi ha uns altres, hi ha tocat la pera, hi ha tocat la pera, perquè quan sona la flauta de la mateixa manera que nosaltres vam entregar allò que és aquell document a l'administració, perquè quan s'hagués de fer una escola nova ja estàvem, doncs és una mica semblant, és dir, ser una mica oportú, o sigui, insistir, no sé. Jo hi crec molt en la participació de les famílies, però difícil, perquè és que veig que realment hi ha canvis. Ja canvis. Una cosa, ens tenen un del així intentem No, jo crec que els canvis venen sobretot per la demanda social. Sí, sí. Quan hi ha la demanda social, canvi l'escola. Jo actualment em trobo, ara que hem sortit el tema de la jornada contínua, i aprofito per dir-ho, jo no sé si esteu d'acord, si no esteu d'acord, és una cosa que jo hi crec, que com que crec rotundament en que la família és el que porta el pes i per mi és el més important i és on se fa la feina important d'educació, per mi és important passar temps amb ells. És la base de l'educació. Llavors, jo ho defenso, estic actualment a la plataforma Jornada de Contínua a Barcelona amb aquest tema i aquesta plataforma ha nascut de famílies que volen canviar això, o sigui, demanda social. De fet, tu només portes la teva filla als matins. Sí, jo només porto els matins. Llavors, actualment, bueno, des de la plataforma, sapigueu que hi ha moltes escoles que s'han posat en contacte, de Lleida ningú, jo. Ningú? Em fa vergonya, vull dir, em fa vergonya perquè penso, però on estem vivint? Què ens passa la gent que ens impedeix d'aixecar-me de la cadira i dir jo això no ho vull, què puc fer, no? Estem acomodats, estem que ja ens ho faran. Des de l'hora que si ve algun canvi no serà perquè allà hi ha d'haver un defensat, des de l'hora. Però és veritat que es pot fer feina i que se n'està fent. I que a través d'unes famílies que diuen no, això no, ens organitzem. Ostres, tot és del voluntariat, perdem hores, perdem viatges, però no es perdre, en realitat és invertir, no? Perquè és el que volem i amb el que creiem. I jo lluito pels meus fills, però també estic lluitant pels altres. Llavors, clar, ara s'està parlant amb polítics, o sigui, que ja sàpiguin la política, els de dalt, que és el que nosaltres hem d'anar a canviar lleis, perquè és que si no, no hi ha res. Clar, també força des d'aquí, perquè si diuen quants sou, i uns hi dius, 27, tenim més de 26 centàries, i els famílies. Tenim més de 26.000 filmes al Change, però actualment no se començarà a fer xerrades. La meva demanda també és que a Lleida ja hi hagi, jo sola no puc fer, jo puc fer la meva escola, però no necessito que totes les escoles ja hi hagi. Jo ja facilitaré la informació que estic a l'escola quan faré el que convingui, però necessito xarxa, perquè si no, no és possible. I llavors hem d'anar a veure amb això, que ja és, d'acord? El sistema no aposta ni pel ventall d'educació, que s'ha d'ampliar, o sigui, està bé que hi ha, però s'ha d'ampliar perquè tot el que surt d'aquí és capaç, no? Per què? Aquí, no? I tampoc aposta per la llibertat d'horari, perquè en definitiva la plataforma que defensa és això, que una escola pugui decidir si vol fer jornada contínua o no, que com que sigui pot ser que hi hagi una escola que no la vulgui, per el nivell social que tenen les famílies que van allà o que sigui. Llavors, no interessa tot el que surt dels esquemes
però que és possible, s'ha dedicat a per això. A França van començar un grup de famílies amb no deures. No deures, no deures, no deures, van aconseguir un col·le superpetit, hostiqueta, hosti, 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 i ara no sé, no ho sabria dir, però hi ha una gran població francesa de no sé quantíssimes escoles i quants moviments, no hi ha deures. I van començar amb unes quantes famílies. I també ara hi ha a l'escola de meus fills, o és una escola rural, que tenen un projecte d'escola. Però els seus pares. I no, allà, bueno, l'equip ja veu que no hi ha deures, no? Però clar, és important fixar un projecte d'escola i que els que facin relleu continuïn creient en això, perquè si no, si segons que arribi no es pot carregar. Però els dels deures ara ho estan... Una de les coses que nosaltres ens deia i que pretenia a de l'Escola Nova 21 era aquesta de poder blindar projectes. Perquè escoles com la nostra, al llarg de la història n'hi ha hagut moltes. No? I què ha passat? Que amb el pas del temps es dilueixen. No? Es dilueixen perquè l'administració té una actuació amb aquesta escola igual que totes les altres escoles. Hi ha escoles que si el model educatiu o el que s'hi està fent tenen una certa protecció, la protecció vol dir doncs, a veure amb quina plantilla poder decidir una mica més sobre la plantilla, no? Això obliga un projecte i fa que aquest esquema perduri en el temps i canvis una mica la consciència de l'acollament i tot això. No? Llavors, era un dels beneficis que se suposava que havia de tenir aquestes escoles que en el moment que nosaltres vam començar, van començar d'altres, per tant era un moment en què n'hi havia moltes com la nostra, i que calia blindar-los, és a dir, a protegir-los, no sense, només que mantinguin els mestres, filosofia. Que tinguis una mica... Aquesta és la clau. No demanem per res més, eh? I per exemple, experiències que van començar per un projecte de pares i mares més cooperatiu i després amb el temps es van homologar i van passar a ser públiques. Sí. Moltes, no? De sobte, tota aquesta participació tan forta que hem vist de les pares i les mares s'ha diluït també. Sí, sí. I hem tornat, no? o sigui, s'han normalitzat molt. Potser tenen, pedagògicament, sí que pues, és molt més vivencial, més actiu, però tota aquesta essència, no? De trencar aquesta barrera de escuela a casa, això té tant a veure amb el gust de trasllat. Amb aquest gran se n'ha canviat els mestres. Els rols, els interns que estan que estaven allà discutint el projecte pedagògic, estaven allà com no, participant moltíssim, com pot ser que aquest espai i aquest rol que se li donava a aquesta comunitat d'aprenentatge el vegi isolent i a canvi es fent un altre cop, de fet, jo soc xic. Perquè els pares han canviat. Perquè els han canviat i són els altres. Però hi ha un canvi... Però hi ha un canvi també. Això s'està recuperant una mica això amb els pares que dins, eh? Que canvia, vull dir, la pinya, si els pares deixen i els mares deixen de participar, no funciona. O sigui, si deixen de fer això, aquí no, això no tira. Però llavors... A l'Ita que també. Si deixen de participar els pares, aquestes escoles que m'hi passen, ara no sé, m'ha parlat xifres, no conec prou, no? Xifres o tot un conjunt d'escoles, no? Que van... Bueno, doncs que van néixer amb això, doncs de pares i mares, no? Que els hi ha molt del carro. O sigui, què ha passat entremig que ha fet que això es perdi, no? O sigui, també com per aprendre d'altres coses que ens han donat, vull dir que no és nou, però d'hora, que ha passat moltes vegades i... Moltes no, però algunes. Hi ha un moment que passa això, i a més a més està bastant estudiat, és el 75 del 82. Aquest punt és un punt determinant. I quin punt és aquest? Doncs només cal mirar, és un canvi de règim. El canvi de règim ha fet que moltíssims... Tarragona, el PACS, per exemple, que és l'exemple així paradigmàtic de la ciutat, una cooperativa de pares i mares que construeix una escola amb un tracte pedagògic completament diferent a tots els que hi ha a la ciutat, i que el 78, més o menys, es agafa i decideix, amb una assemblea de pares i mares, que s'acaba el franquisme, ara podem estar dintre de... Qui són aquests? PACS, existeix encara com a escola pública. S'acaba el franquisme, podem ja integrar-nos dintre de la defensa pública. La defensa pública va dissoldre absolutament, avui el PACS és igual que el segon altre dels centres que hi ha dintre de la ciutat, i desapareix. Jo penso que els projectes alternatius, entre cometes, han de blindar davant de l'Estat, però exigint que, i això em sembla que és important, jo no sé com feu això, el que deies abans, no? com fer això, però sí que exigir que l'Estat atorgui diners
perquè no otorga escoles d'Opus, no otorga escoles de qualsevol d'allò, però que això no obligui al projecte pedagògic, igual que no obliga al projecte pedagògic de les escoles d'Opus, ni a les privades, ni res, per molt que la manera concertades, que això no existeix. I aquesta seria una... però que evidentment el projecte pedagògic s'ha de limitar completament. I no estic d'acord, i ho he dit abans, però ho torno a insistir, però un tema que no ve ara, ho comento perquè m'he menjat els dominos que tenen, o sí. Me va tocar barallar públicament en un debat, però va ser una baralla, amb l'exconsellera Rigau, al Cercle d'Economia de Barcelona. Al Cercle d'Economia de Barcelona, on hi havia 200 persones al davant, que pertanyien, amb l'escola de la majoria, a una regió que es diu Àxia. I és una importància que em coneixo, perquè si no, sembla com si no parlem de coses concretes. Aquí a Catalunya hi ha una organització de directors i directores de centres públics, que es diu Àxia. L'absoluta majoria d'escoles han vingut a través d'aquest procés, que és dir que no és només un tema de que l'equip pedagògic trobi substituts dels que hi ha ara. És també que hi hagi algú que tingui la titulació suficient per fer-ho, que no passa a totes les escoles, i que a més, precisament l'escola no sigui un caramel, perquè quan hi ha escoles d'internet, Àxia s'encarrega, i així ho explicaré. És molt divertit anar a veure els amos directament quan s'expliquen, no? I ella parlava sense cap mena de història, o sigui, ells... Certa economia que interès té en les escoles d'aquest país, econòmic, no té cap mal cap altre. Àxia, que és una entitat que depèn del Cercle d'Economia, quina interès té? El mateix. I allà, quan parlàvem de l'escola d'Aventura, parlàvem directament d'això, d'un nicho de mercat. L'anomenàvem així. I així entenem que hi hagi, com a principal valedor de la... A banda de tot el que estàs dient, d'acord, però és important que coneixi això i dir-ho. Per què la Caixa, dintre d'un projecte pedagògic tan potent com aquest? La Caixa no fa res que no sigui per guanyar diners. Com es treu? Doncs perquè si mires la llei, no està desenvolupat tot allò que s'ha escrit, però s'ha escrit una part important que diu això, que els centres rebran diners en funció de la seva avaluació. Ara ens ha d'arribar el decret d'avaluació que farà que hi hagi un llistat d'escoles. La vostra segurament sortirà dalt de tot. I aleshores, molt probablement, una part dels diners que podeu rebre serà a partir... A Tarragona passa això, la URB té un finançament brutal de Repsol, BASF, i la Caixa paga segons quines escoles, segurament a canvi d'obrir llibretes a la gent que hi ha dintre. Això és una tonteria, perquè no res, però si ells haguessin vist que aquí hi ha un nicho de negoci que no venen ells, no s'haguessin posat. I és important que diguin clar, perquè si no ens quedarem amb la justificació pedagògica per tal de veure la destrucció de l'escola pública, que no la busquen ells, però la privatització d'una part important de la docència. I sota aquest nicho de negoci també hi ha un discurs polític. Perquè el nicho de negoci em sembla bé que és... Em sembla que és la carta, el nicho de negoci és la carta del neoliberalisme per dir que a nosaltres només interessa el mercat, però no interessa el mercat, interessa molt més. I per això, no? Perquè si funcionés una escola, per què l'has de desmuntar? Perquè només es desmunta perquè una escola no és rendible? No. I passant això, des de baix es pot fer feina? Sí, eh? Tot i que passi des de dalt això, sempre s'ha fet això. No, que es pugui fer sí, però el canvi... És que acabarà passant, el problema és quina volta serà. O sigui, si ells ja han vist el mitjà de mercat i a les escoles lliures públiques de Barcelona les llistes d'espera per cada classe són del voltant de 20 persones amb llista d'espera, o sigui, ja el tenen, o sigui, l'escola ja canviarà i potser no triga tant. El rotllo és si ens la maqueen o ens la canvien. Saps què t'ho dius? Com perquè potser, com que ja saben que hi ha tota aquesta demanda, posar-se com han fet des de no sé quantes escoles, ofertar-les com a lliure, que recolliran tota aquesta demanda, òbviament, però com i quan la canviaran? La faran lliure amb quines... La faran com a edifici. La faran com, saps? Però vull dir, acolliran tota aquesta gent que vol una escola de mica diferent. Una mica amb aquesta línia volia exposar-me de gent que jo he treballat en una web, i com que són nens que no entren al sistema, allà pots fer el que vulguis. Allà hi ha currículum, no hi ha deures, no hi ha res, té molt d'escur. De fet, passar tu allí, bueno, jo estar en un lavabo, no? Dos sols i dos lavabos, i quan no li interessa l'estat, com és
mestre pot fer el que vulguis, no? Tu dius, per què voler per perdut? Llavors pots parar la classe, pots no acabar per aquestes matèries... Però si això es pot fer a dins de l'estat, doncs les perduts també es pot fer amb els altres, no? I ja no és... Els perduts estan perduts. Participació de la gent que ha vingut a fer les ponències, al Jordi, a tots els que heu vingut, i esperem poder continuar aquest debat i que això sigui una llavor per a continuar, no sé si dir-li desert o ser més positiu o més negatiu, però no ens volen demanar. Gràcies.